Doncs bé, comencem els 7 dies i tal com han pogut veure al començament, els titulars, en qui parlarem en primer lloc serà amb l'hermana Teresa Forcades. La germana benedictina Teresa Forcades és llicenciada en Medicina i Teologia, doctora en Salut Pública i una estudiosa també de l'actual situació econòmica i la importància del capitalisme. Es va donar a conèixer amb la crítica que va fer de la indústria farmacèutica quan aquesta va alertar desmesuradament sobre la grip A. Allà on va, se l'escolta i la gent omple sales per veure-la. Aquest mateix divendres ho ha fet a Vic, en una xerrada organitzada pel Fòrum de Debats. Amb ella parlem també de la funció d'una societat capitalista. Teresa Forcades, molt bona nit. Hola, molt bona nit. I benvingut als 7 dies. Moltes gràcies. Bé, amb la germana Teresa Forcades parlarem d'economia. Ara ja m'ha dit germana, Sí, és que el subconscient traeix a vegades. Ui, això. Sí, a l'acte que ho he dit he pensat incorrecte, molt incorrecte. Però bé, des del convent de Sant Benet de Montserrat és fàcil seguir l'actualitat? Des del monestir hi ha dues coses que ho faciliten. Una és clàssica i tradicional i seria aquests espais de silenci, perquè semblaria que aquests t'allunyen de la realitat, però l'experiència monàstica al llarg dels segles fa que aquelles notícies que arriben al monestir almenys hi troben un lloc on poder ser meditades. I això ajuda a seguir en el sentit no de saber les últimes notícies, però sí en el sentit de tenir un criteri propi, de pensar-les, de meditar-les. Aquest és el clàssic. I després n'hi ha un altre que és modern, que és l'internet. Aleshores, en el monestir de televisió no en veiem, però sí que hi ha forces ordinadors i, com sap tothom, a través de l'ordinador és realment molt fàcil estar al dia, almenys de les informacions que molt m'interessen. Molt bé, doncs parlem d'economia. Estem vivint una crisi realment dura, llarga, que s'està acarnissant sobretot en les classes més populars de la població i fins i tot en les classes mitjanes en aquests moments. Vostè és partidari de nacionalitzar la banca i de no reconèixer el deute sobirà extern? Exacte. Aquestes dues són dues propostes que jo he dit en públic i a més he citat la font en qui em recolzo, perquè jo evidentment puc parlar de temes de medicina amb un cert coneixement professional, puc parlar de temes de teologia amb un cert coneixement professional, no puc parlar de temes d'economia amb cap coneixement professional perquè no n'he estudiat, però de vegades també he dit que és molt important pel moment en què vivim, el moment de la democràcia en què vivim, fer també una crítica a quin és el paper dels experts en el debat públic contemporani. Per què? Perquè els experts jo crec que són fonamentals, però que no supleixen mai el criteri de la ciutadania. És a dir, que un expert no és algú que ens diu fieu-vos de mi, perquè jo ja sé com s'han de fer les coses, sinó que és algú que diu us explicaré el que jo sé i el que puc aportar perquè ho entengueu. Aleshores, quan acaba de parlar l'expert, la persona no s'hauria de quedar mai dient doncs bé, com que no entenc res d'això, m'he de refiar, sinó que s'hauria de quedar dient aquesta persona és tan bona experta que m'ha donat les claus perquè ara jo pugui prendre una decisió. Per tant, jo em recolzo amb un expert, que és el Jan Ziegler, per qui ho vulgui buscar, doncs amb Z és aquest nom, que és el vicepresident de la Comissió Assessora dels Drets Humans de les Nacions Unides. I aquesta persona, que és economista i crec també llicenciat en dret, aquestes dues propostes que semblen d'un radicalisme inoperant, ell les fa i les fa molt seriosament perquè vostè ha parlat de crisi, i normalment parlem de crisi, però gairebé cada vegada més hi ha veus que en lloc de dir-li crisi li diuen estafa. Jo crec que això és més adequat a la realitat, perquè una crisi sembla que sigui quelcom imprevisible, no? Ens hem acostumat a sentir això de les crisis periòdiques, és una cosa que no té responsables, almenys que no els té de forma massa directe o visible, i és una cosa que afecta a tothom, i és aquest tipus de paraula que en realitat és un eufemisme. Si en lloc de dir-li crisi li posem aquest nom estafa, aleshores es desperta tot un altre àmbit semàntic, i aquest altre àmbit semàntic de seguida fa dir i qui és l'estafador, o els estafadors, o les estafadores, perquè aquí no hi ha qüestió de gènere, i jo crec que és més adequat dir-ne així perquè jo crec que hi ha responsables i que una de les grans fal·làcies ha estat aquesta ocultació de quines decisions s'han pres i se segueixen prenent, perquè això no és una cosa només del passat, que ara estem rebent les conseqüències. A dia d'avui s'estan prenent decisions que afecten el benestar de la majoria de la població. Crec que ha sigut aquesta mateixa setmana que hi ha hagut aquesta retirada, no se n'ha fet molt de ressò, de 3.000, ara no sé les quantitats exactes, però una quantitat important de milions d'euros retirat del fons de les pensions per anar a cobrir un d'aquests forats de la banca, que jo almenys d'aquestes informacions que he pogut llegir no he pogut entendre de quin forat es tracta, qui en serà el receptor. Vivim en una dictadura financera? Aquesta és una de les altres expressions que he utilitzat i aquí em sembla que el que m'agradaria destacar és
aquesta fal·làcia de la desregulació del mercat. És a dir, que dictadura, tothom s'imagina una mà fèrria que diu el que s'ha de fer. Llibertat de mercat o mercat lliure, normalment el que evoca és aquesta situació on hi ha una competència lliure i cadascú fa el que pot i després passa el que passa i que guanyi el millor, una mena de situació així. Per mi és molt important destacar que això és una fal·làcia, el lliure mercat, perquè mai en la història del capitalisme, no és el cas avui, hi posaré 2 exemples, però tampoc ha estat el cas a l'inici de la industrialització, ha existit aquesta llibertat entesa com manca de regulació. Sempre el mercat ha estat regulat i sempre el poder capitalista o el poder financer ha estat al costat del poder polític, el poder militar. I s'han pres decisions quan ha convingut de proteccionisme i s'han pres decisions quan ha convingut de reduccions o al revés, d'allargar les jornades laborals, de no tenir drets als treballadors. Això són decisions que es prenen i les pren algú. I els 2 exemples que voldria donar de l'actualitat serien això que tothom coneix, que es va comprar qualsevol producte, s'ha de pagar una taxa, i aquesta taxa li diem l'IVA, i això sembla que s'aplica a qualsevol transacció comercial. Hi ha algú que en treu un benefici i semblaria lògic que aquesta persona, un tant, el dongui en el comú, a la col·lectivitat, que pagui una taxa. Doncs bé, això s'aplica en totes les transaccions comercials, excepte unes, que són l'especulació financera. El moviment de capitals. El moviment de capital, tu pots fer negoci, pots fer benefici, i resulta que és allà on avui en dia es fan els beneficis més importants, pots fer beneficis sense pagar cap taxa a la col·lectivitat. Bé, això hi ha gent que diu que evidentment hi ha una taxa, que és la taxa Tobin, que és aquest Premi Nobel que la va proposar, hi ha gent que n'està a favor, hi ha gent que n'està en contra, però el meu punt ara no és dir si estic a favor o en contra, que estic a favor, però la cosa no és dir a favor o en contra, és dir que algú ha decidit que les transaccions financeres no es taxen i que anar a comprar pa sí que es taxa. No sé si m'he explicat amb això. Aquest era el punt. I he dit que posaria un altre exemple, i l'altre exemple és, per exemple, ara, quan parlem d'aquests rescats europeu, que també és un nom que Espanya està en si el vol, si no el vol. Aquí hi ha aquestes condicions en què es produeixen, és que el Banc Europeu presta en els bancs amb un interès de l'1% i els bancs nacionals presten a l'Estat amb un interès del 7%. Això torna a ser un d'aquests elements que un pot dir no, ara us ho explicarem en economia, jo crec que és injustificat, però el que és segur és que hi ha una norma, i aquesta norma l'ha posada algú. Per què ha de ser un 1% pels bancs i després els bancs han de prestar el 7%? Que no estem en una situació d'emergència, que no és una situació gravíssima de desemparament de la gent al carrer, de gent que no arriba a fi de mes, de persones grans desvalgudes. Què vol dir que un banc hagi de guanyar entremig un 6% si tothom ens diu que la responsabilitat en molt bona part d'aquest deute és precisament d'aquestes entitats financeres? Per ara deixi'm fer una mica d'advocat del diable. No és normal que si algú adquireix un deute acabi complint el compromís, és a dir, que acabi retornant aquell deute? Jo crec que honorar els deutes, i això ens ho dirà la regla de Sant Benet i ens ho dirà totes les tradicions que tenen una base ètica important, això és una cosa bona. No és bo fomentar la irresponsabilitat i per tant anar pel món dient mira, jo faig compromisos i quan la cosa no em va bé, doncs com si no fossin els compromisos, és obvi que no. Aquí el punt és, l'expressió és auditar el deute, i auditar el deute és el que s'hauria de fer amb el deute de l'estat espanyol, i auditar-lo vol dir simplement estudiar aquest deute. De què es tracta exactament? Qui ha contret aquest deute? Resulta que el deute de l'estat espanyol és, en el 80% és un deute privat. Si és un deute públic, aquest ens afecta a tots i per tant tots en som responsables. Si és un deute privat, aleshores s'ha d'estudiar aquest deute privat, quin és el responsable, perquè ara ja es comença a dir que aquestes entitats financeres evidentment això no ho podran retornar, això que els presta l'Estat. Qui ho està decidint això? Això ha de ser una cosa pública i hi ha aquesta tradició del deute il·legítim que no s'ha de pagar. Ha passat en el passat, els països de Llatinoamèrica en tenen molta experiència i l'exemple més recent que es conec és el d'Equador. Rafael Correa, el seu president, va fer això, no va dir nosaltres som tan espavilats que el nostre deute no el volem pagar, no, va dir estudiem aquest deute, qui l'ha contret, en quines condicions, qui se n'ha beneficiat, i si és un deute que aquells diners no han revertit mai des del seu inici, no han anat mai cap a la població, per què la població ha de pagar ara aquest deute? Anem cap a un capitalisme salvatge, cap a la desregulació absoluta i cap a la pèrdua de l'estat del benestar? Aquí està clar que hi ha unes conquestes socials que a Europa han estat fortes i que en el nostre país, per exemple, a nivell sanitari, ens havia procurat una sanitat que era, en l'any 2000, en el rànquing de l'OMS, el número 7 de totes les del món, de tots els països de l'OMS, i això val la pena dir-ho perquè molta gent
encara potser es pensen que els Estats Units, que tenen un sistema privat de sanitat, és com la Meca, perquè molta gent encara, ara potser menys, però se'n van als Estats Units a fer segons quines intervencions o tractaments. Bé, doncs això és perquè hi ha algunes institucions que són de primera línia als Estats Units, però els Estats Units com a país, i ara ens interessa pensar com a país, com a població general, l'any 2000 ocupava el lloc 34 del rànquing de l'OMS. I aquell mateix any, l'any 2000, l'estat espanyol ocupava el lloc número 7. I els altres 6 que hi havia per sobre eren també amb sistemes públics de salut. És a dir, que no hi ha cap dubte a nivell de qualsevol estudi de les dades que tenim, no hi ha cap dubte que els sistemes socials de sanitat són molt més eficients que els sistemes privats i que són els sistemes socials o socialitzats els qui aconsegueixen que la població tingui un major benestar. Des del punt de vista sanitari estic parlant ara. Per tant, això és un exemple d'aquestes conquestes socials. Evidentment, l'educació seria una altra, igualment. Hi ha algú que pot dir però si als Estats Units l'educació és privada i que no tenen les millors universitats. Per un ínfim tant per cent de la seva població i molts estrangers que van a aquestes universitats. És unes universitats d'èlit, que a més tenen un cost econòmic molt important. La majoria de la població, també és sabut, és com un tòpic, dir que als Estats Units la majoria de la població no es destaca pel seu nivell cultural alt i que de vegades els pregunten on és Espanya i ara potser ho saben una mica més però es pensen que està a la banda de Mèxic. Doncs aquestes bromes ens indiquen que el nivell cultural, igual que el nivell sanitari, no el podem mesurar per elits o per petits tant per cents. Això crea una societat violenta. Per què? Perquè el que fa és precisament obrir com un esvoranc entre el que en podem dir classes privilegiades i la majoria de la població. En aquests moments sembla que el benefici sigui l'únic element per prendre decisions econòmiques. Això també és molt important. I en canvi no es valora, diguem-ne, el bé col·lectiu, el bé social. És que fins i tot aquí hi ha una altra fal·làcia. Per què? Perquè estem parlant de benefici col·lectiu, doncs aquests exemples que jo estava donant ens indiquen que ja està bé pensar en el benefici, però el de tots. El problema és que quan diem benefici privat, i quan diem benefici privat acabem permetent que s'acumuli el capital, que s'acumuli la força econòmica en molt poques mans. I això, per exemple, em penso que és el cas a l'estat espanyol, que tot el que seria la distribució d'aliments, és a dir, totes les grans superfícies, tots els supermercats, estan en mans de 4 empreses. No sé si la dada és exacta, però és un exemple de què vull dir quan parlo de concentració. Llavors aquí es creen uns decalatges de poder que fan que certes companyies, que són en darrer terme d'uns accionistes i d'una possessió privada, puguin tenir tant poder o més que tot un estat. I això ens porta a qüestionar de quina democràcia estem parlant si permetem que hi hagi aquest pols. El cas aquest escandalós darrerament d'aquest ministre de Defensa que tenim a l'estat espanyol, que resulta que ve d'una empresa que venia unes bombes al nostre estat i que l'estat espanyol s'ha compromès ja no utilitzar aquest tipus de bombes, que són aquelles que després queden per al territori on s'han fet explosionar, tenen petits elements a dintre que no explosionen i que a més estan dissenyats com perquè siguin atractius per aquell que les troba i així puguin fer el seu efecte, que és explotar-li a les mans, i de vegades tenen formes atractives pels nens. Això és una qüestió d'ètica que ha sigut amplament difosa i que han estat prohibides aquest tipus de bombes. Doncs bé, es veu que l'estat espanyol tenia un contracte amb una empresa privada per comprar aquestes bombes i que aquesta empresa ha denunciat a l'estat espanyol precisament perquè ara no comprarà aquestes bombes. I la persona o una de les persones que era responsable en aquesta empresa ha acabat sent el ministre de Defensa actual. Però l'ètica és possible dins el món capitalista? La crítica ètica que jo li faig en el capitalisme té 3 punts i jo crec que el capitalisme en si, tal com l'hem entès, i aquí és molt important que la gent que ens escolta no confonguin capitalisme amb empresa. És a dir, jo estic a favor de l'empresa, dels empresaris, de l'emprenedoria, dels emprenedors, entesos com la iniciativa. I empresaris que operen èticament. Exactament, però el capitalisme en si té 3 punts, que això és el que avui exposaré en la conferència que vinc a fer aquí a Vic, 3 punts en els quals crec que falla èticament i falla com a sistema. Però, com deia, això que ningú entengui volent dir que la iniciativa privada no és ètica, no. Jo vull viure en un món on les persones puguem tenir idees, puguem pensar, per exemple, la regla de Sant Benet ens diu que els monestirs poden tenir tallers artesanals, nosaltres tenim un taller de ceràmica, fem la nostra ceràmica, algú s'inventa què vol fer, no ens ho diu l'Estat, jo no vull que l'Estat em digui què podem fer o no en el meu taller de ceràmica a casa,
i després ho fem i posem els colors que ens sembla i després ho venem en un preu que això sí pot estar regulat perquè no hi hagi abusos per part de ningú. La iniciativa privada és fonamental per tirar endavant un país i per expressar les persones allò que Déu ens ha posat a dintre, però el context on s'ha d'emmarcar aquesta iniciativa privada, jo crec que el context capitalista no és ètic. Vostè també ha dit que és partidària dels polítics a la justícia. I si m'ho permet, perquè amb aquest punt de la crítica ètica potser fer un apunt breu, perquè no quedi penjat, que s'entén, la base, per exemple, del capitalisme diria que és perfectament legítim en el sistema capitalista. Si canviem de sistema, això ens ho qüestionaríem, però en el sistema capitalista és perfectament legítim, no només és legítim, és una bona cosa, és un signe de ser un empresari espavilat, si jo el llogo vostè per treballar per mi i jo guanyo a través del seu treball 1.000 euros i a vostè li pago 1 euro. I això no és un exemple fictici perquè en alguns països del tercer món aquesta és la proporció de guany. Això dintre d'un sistema capitalista, com deia, no és un delicte, sinó que és una cosa bona, és un bon negoci. Jo a vostè li pago 1 euro i de vostè en rebo 999. Això, amb un sistema que no sigui capitalista, se'n diu explotació. I això és indigne perquè jo a vostè l'estic tractant com si fos una possessió meva, com si fos no un col·laborador meu, sinó algú a qui jo extrec el que, diríem, és un decalatge de benefici immoral. Aleshores, a mi el que m'agradaria és que hi hagués iniciativa privada, que hi hagués empreses, però que no hi hagués la possibilitat de fer aquest tipus de transaccions amb les persones que les redueixen a coses. Li deia que vostè ha declarat que és partidari de dur els polítics a la justícia per la crisi econòmica, és a dir, que responguin... Polítics i els banquers, o qui sigui... Que responguin davant la justícia de la crisi actual. Jo crec que això és molt important, perquè, clar, parlàvem abans de responsabilitat, i què és això de no pagar els deutes, aquesta moralitat o d'aquest sentit moral o ètic bàsic que té la població i que molts pares intenten que els seus fills tinguin i que a les escoles se'ns ensenya, és aquest ser responsable dels propis actes. Aleshores sembla que, com més pugem en l'escala social, però sobretot en l'escala de poder adquisitiu, doncs més difosa es fa aquesta noció. Llavors tenim un Fèlix Millet, per exemple, que òbviament ha comès uns crims clars per tothom i on està aquest senyor? Quin és el resultat d'aquesta activitat delictiva? I ara tenim un altre cas molt important obert a Catalunya, que pels oients que vulguin estudiar-ho més, doncs només que posin a internet Cafè amb llet, trobaran aquests periodistes de la zona del Maresme i de la Selva que ja fa uns anys estan denunciant el que és el cas més important de corrupció a nivell sanitari, és a dir, financer, de barreja, de finances i sanitat a Catalunya. Això seria en l'àmbit català. Aquí s'ha creat una comissió en el Parlament català per estudiar-ho. Millor dit, s'havia creat una comissió, l'Oficina Antifrau també ha fet els seus informes al respecte, però ara, amb l'anticipació de les eleccions, aquesta comissió ha quedat desarticulada. Com totes les comissions. Com totes les comissions, òbviament. Però jo crec que aquesta és d'una importància tan capital que si aquests diners que s'ha comès frau amb ells, que s'han estafat al poble català, aquests diners retornessin, ja no caldria fer més retallades en sanitat al nostre país i les que s'han fet fins ara, els ambulatoris que s'han tancat, es podrien tornar a obrir. I per tant jo crec que es pot fer una crida a la població que demani a tots els polítics que es presentaran a les eleccions del dia 25 que posin en el seu programa electoral de forma ben clara que aquesta comissió es tornarà a constituir. Vostè fa una crítica molt dura a moltes coses de la societat, ho va fer també quan hi va haver el cas de la gripà amb la qüestió de les farmacèutiques. Què li diu la seva superiora? El monestir em demana que sigui prudent, però al mateix temps tenim també a la regla el capítol 4, que és els instruments de les bones obres, i n'hi ha un que digui dir la veritat. Perquè probablement deu rebre alguna pressió. Sí, aquí també és conegut que quan hi va haver allò de la gripà hi va haver una trucada que aleshores era la consellera de Sanitat, Marina Geli, que va trucant a l'abat de Montserrat, una trucada jo entenc cordial i sense cap amenaça, però sí amb l'interès. Marina Geli, que és col·lega seva, és metge com vostè. Sí, amb l'interès que jo deixés de manifestar-me, com ho feia, en contra d'aquesta vacunació perquè començava a tenir un pes en l'opinió pública i això anava en contra del que en aquell moment la conselleria entenia que era el bé de la població. I ara faig el mateix amb la vacuna del papil·loma humà. Sí? Sí, també és una vacuna que ja n'he parlat en altres ocasions, però des d'un punt de vista científic, i això no ho dic jo, sinó que ho diu la principal investigadora d'aquesta vacuna, la doctora Harper,
la Gardasil, n'hi ha de diferents companyies, però la que més es posa al nostre país és Gardasil, i la investigadora principal d'aquesta vacuna, des del principi, i continua dient avui en dia, diu que és una vacuna per les dones adultes, no per les nenes. Aquesta vacuna s'hauria de guardar per la dona que ja té 18 anys i que té capacitat d'avaluar el risc i el benefici. I en cap cas s'hauria de donar de forma sistemàtica a les nenes i encara menys als nens, que és el que ara s'està estudiant a fer, donar-ho també als nens. Doncs molt bé. Moltes gràcies, molt interessant, Moltes gràcies, germana Teresa Forcades, per estar aquí al programa i per haver-nos explicat coses tan interessants. Moltes gràcies. Bé, nosaltres ara fem una petita pausa i tornem tot seguit amb una altra entrevista. I d'aquí uns moments, Mariona Seguranyes, historiadora de l'art i especialista en Dalí.